Si ja ho tenim tot a punt pel nostre stop motion, ja podem començar a gravar. En primer lloc, situem el fons i tots els elements d'Atrezzo. És important que tot el que no s'hagi de moure quedi ben fixat, per evitar salts entre imatges. Els objectes estàtics es poden enganxar amb blutac, cola, plastilina, cinta de doble cara. Pel que fa a la càmera, és important col·locar-la en una posició fixa. En aquest cas ens ajudem d'una cadira i un contrapès, i una cinta de doble cara per evitar que es mogui el mòbil. Un altre element molt important és la llum. Si situem l'escena al costat d'una finestra, evitant l'entrada de llum directa del sol, tindrem una llum suau, com la del cel. Si volem simular la llum del sol o la d'una làmpara, es pot utilitzar un llum d'escriptori. Ara que ja ho tenim tot a punt, ja podem començar. Per fer les stop motion s'han de fer moltes fotos. Nosaltres ens hem inventat un joc amb els daus de loco. Tiràvem un dau i eren els passos que havia de fer el cargol. El cargol de baix va guanyant. Però al final ha esperat que vingués l'altre i han travessat la meta junts. Animeu-vos a fer el vostre stop motion.